senyora Valdesa, companys, companyes de consistori, senyor pregoner, família, porrerenques, porrerencs, amigues, amics, moltes gràcies per ser aquí avui, el pregó que just ara encetam i que donarà per començades aquestes tan nostrades festes de Sant Roc. Com cada any, aquesta crida vol encoratjar els nostres conciutadans i tots aquells que em visiten a viure i sentir aquest esperit del Sant Roc porrerenc, a fer poble, relacionar-nos, fer cultura, fer solidaritat i fer festa. Enguany, el pregoner de les festes de Sant Roc és Antoni Garí Ferrer, de Can Gurió, empresari porrerenc, gerent de l'empresa porrerenca Oratge, fermament compromès per a la sostenibilitat i la recerca constant de l'equilibri entre societat, economia i medi ambient. Avui Antoni ens descriurà un recorregut per la història de l'empresa familiar, des dels seus orígens, de l'esperit emprenedor del seu pare, Sebastià Garí, i de l'esforç per a la innovació constant. Ens parlarà del progrés industrial del passat i també de reptes actuals i futurs per a la indústria porrerenca i de les illes en general. Deixeu-vos endur per aquest relat de passat, present i futur. Contagieu-vos d'aquest esperit aventurer d'Antoni, d'aquesta empenta per la innovació constant, per la investigació i, en resum, per fer possible un model d'indústria a Mallorca identificat per la innovació, la reutilització, l'optimització i la sostenibilitat. Preparem-nos, idò, per escoltar aquests fets de la nostra història recent i les possibilitats de futur que se'ns plantegen. Moltes gràcies, Toni, per acceptar el repte de fer la crida a porrerencs i porrerenques per inici del nostre Sant Roc. Moltes gràcies. Visca Sant Roc i visca Porreres. Gràcies, Gaspar. Magnífic ajuntament, alcaldes, regidores, regidors, veïnes, veïns, amigues i amics. Fa uns mesos, en Gaspar Mora, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Porreres, em va telefonar un dia entre setmana. Jo estava conduint amb el mans lliures i record que em va dir que em volia veure i parlar amb jo. El primer que vaig pensar va ser: deu voler un pot de sucre. O tal vegada proposar-nos una de les seves agradables i interessants col·laboracions que de vegades ja han tingut a la nostra empresa des de l'Ajuntament. Com no podia ser d'altra manera, li vaig dir que encantat i varen quedar per 2 o 3 dies més tard. Quan ens vàrem veure, em va mollar si volia ser el pregoner de les festes de Sant Roc d'enguany. El primer que vaig pensar va ser que s'havia equivocat. Un conjo que havia passat bona part de la seva vida fora de Porreres pensava que no tenia gaire sentit tenir aquest gran honor. En Gaspar em va dir que des de l'Ajuntament els feia molta il·lusió que explicàs el nostre negoci familiar i tot el que els meus pares havien fet. Després d'uns segons de pors, de dubtes, d'il·lusió, li vaig dir que sí. Era molt conscient de les meves múltiples mancances i limitacions, però vaig pensar que era una oportunitat única per rendir un merescut homenatge als meus pares. A més de tot això, en Gaspar em va insinuar que també podria ser molt interessant fer 2 cèntims sobre la història de la indústria a Porreres, cosa que vaig trobar molt interessant. Abans de seguir, però, i d'entrar en matèria, volia fer-vos partíceps del meu sentiment de porrerenc, que tot i haver passat molt de temps fora de Porreres, sempre m'he sentit porrerenc i, sobretot, molt orgullós de dir que era de Porreres. Segurament, els primers records de la infància són els que et fan sentir d'un lloc o d'un altre. Tal vegada, aquestes primeres experiències vitals són les que et marquen per sempre. Els primers records que tinc de Porreres són els 3 anys a Cases Monges, en l'entranyable i estimada Sor Magdalena. Record que la meva mare despatxava a la botiga de comestibles de casa meva padrina, a Can Gurió, on feia moltíssima de feina i moltes hores. I per aquest motiu sempre em venia a cercar ben tard, tan tard que era habitual que em quedés a sopar a les monges.
El sentiment que tenc és que Sor Magdalena era com una segona mare per jo, una espècie de protectora o d'àngel de la guarda. Tot i haver partit als 5 anys amb tota la família cap a Palma, els caps de setmanes i estius sempre érem a Porreres. Record perfectament com els divendres, tant el meu germà Miquel com jo, sempre anàvem com a locos per partir cap a la vila i anar a casa nostra padrina, Can Gurió. Allà, sense els nostres pares, que venien els dissabtes a vespres o passaven beníssim jugant amb els cosins. Excel·lents records també tenc del campament d'estiu on partíem amb tots els nins i nines i monitors de Porreres a passar una setmana meravellosa a la Vitòria, a Selva o Lluc. Amb gran estima i agraïment recordo algun d'aquells monitors com en Rafael Sitjà, en Bàrbara, en Tomeu Vic o els inolvidables i divertidíssims germans Barbero. Com a la majoria de porrerens, que ja tenim una edat, el sequer també va marcar-nos per sempre. Quan acabava l'escola, a Palma, el mes de juny, el lloc on més desitjava anar era el sequer. El primer que vaig conèixer, de ben nin, amb un 10 o 11 anys, va ser el de Bellviure. Allà, a part de replegar i xapar albercots, també amb alguns nins de la meva edat passaven un guster de jugar i de fer unes bones berenades a devora les meravelloses cases de sa possessió. Anys més tard, també vaig passar molt de gust d'anar al sequer de Can Toni Gener, un lloc on vaig aprendre valors tan importants com l'amistat, el treball en equip o el valor de la feina ben feta. Sempre estiré molt agraït a Antoni Gener i a tota la seva família per tot quan me varen ensenyar. Excel·lents i inolvidables records també tenc dels anys que vaig coincidir a l'escola de Sant Pere, al Seminari Nou, amb els també porrereins Tomeu Sastre, de la farmàcia, en Guillem Barceló i en Agustí Mora. Estàvem interns i sempre fèiem pinya, eren com a germans. Estudiar no sé si vàrem estudiar gaire, però divertir-nos i passar-nos-ho bé, vos puc assegurar que sí que ho vàrem fer. I per bons records, evidentment, els anys de ciclisme, la meva gran passió. Amb la penya ciclista porrerenca, en Emilio Maya, en Pep Monant, Rafa Espósito, o ja desaparegut David Sassot. I Quil Lutzo també va ser poder compartir equip ciclista, Minaco, de Campos, entrenaments i competició amb el gran Joan Llaneres. També estic molt orgullós i agraït per tot quan vaig aprendre i divertir-me el temps que vaig passar amb el grup de teatre Foganya, interpretant obres com La botiga dels horrors, de Porreres a Broadway o Els pirates. Dit tot això, crec que és el moment de posar-nos a fer feina. L'encàrrec que m'han fet crec que és molt clar, explicar i mostrar-vos tot el que el meu pare, l'inestimable ajuda de ma mare, com a empresari porrerenc, innovador i una mica inventor, ha fet durant anys a Porreres. Però a part de parlar-vos d'ells i de la història de la indústria de Porreres, també crec que és interessant, per posar-nos una mica en context, definir què és la indústria i quins són els seus principals avantatges. Segons el DIEC, indústria és el conjunt d'activitats dedicades a la transformació de matèries primeres mitjançant maquinària i treball per obtenir béns manufacturats. Per tant, indústria és diferent de comerç, que es basa en comprar i vendre, o de turisme, que consisteix bàsicament en donar un servei. També crec que és molt important dir que la indústria respecte a altres sectors productius té grans avantatges. Dona feina 12 mesos a l'any i a més requereix de personal amb una alta qualificació. És el sector on es paguen millors sous i on la riquesa generada queda més ben repartida. A més, cal recordar que els països més rics del món, com Estats Units, Japó o Alemanya, són aleshores els més industrialitzats. Cert és que durant molts anys s'ha acusat a la indústria de ser poc respectuosa amb el medi ambient. Ara bé, cal dir que són molts els estudis que avalen que des de fa dècades és una de les activitats que més inverteix i alhora innova amb l'objectiu de minimitzar aquests impactes. De fet, és interessant fer una volta per comunitats capdavanteres en la indústria com el País Basc o Navarra i observar que conserven molt millor el seu patrimoni natural que altres exclusivament dependents del turisme. Malauradament, i com tots sabeu, a Balears tenim una molt baixa industrialització, entorn del 5%, mentre que Europa està per damunt del 20%. L'excessiva dependència del turisme és un dels nostres grans problemes. De vegades és trist sentir algun hoteler que diu que si no fos pel turisme ens moririen tots de fam.
Personalment, no hi estic gens d'acord. Per desgràcia, continua molt arrelada la creença que a Mallorca, a banda del turisme, no hi havia res, 4 patates. Segons un estudi publicat l'any 2020 per l'historiadora mallorquina Poloni Nadal, Mallorca, a banda de la Guerra Civil, va tenir una burguesia il·lustrada, compromesa, una burguesia que estava preparada, que es movia i que viatjava. També els investigadors Carles Manera i Ramon Molina varen obrir camí en demostrar que Mallorca va tenir una industrialització destacada al segle XIX. El problema és que la Guerra Civil i la postguerra ho varen devastar pràcticament tot i varen dibuixar un mapa realment desolador. I és per això que ens ha quedat la idea que a Mallorca, abans del turisme, no hi havia res més que misèria i fam. Però crec que és interessant saber i donar a conèixer, sobretot a la gent més jove, que a Balears, en el passat, la indústria va tenir un pes molt important. En voleu alguns exemples? Bé, ara vos passaré 4 o 5 diapositives per fer una mica de pinzellada del que ha estat la indústria a Balears i sobretot aquí a Porreres. Molta de gent potser se sorprendrà quan sàpiga que a Mallorca es varen fabricar cotxes, i moltes. Concretament, 84 cotxes, això era als anys 20, es varen fabricar durant 3 anys, i també moltes de la marca Colomet, Coronat i Bibiloni. Ja va ser més als anys 50. A Palma també es fabricaren grans vaixells, vaixells hospital o vaixells botaners. Els vaixells botaners eren uns vaixells que estaven encarregats de dur gas liquat. Alerta que no en tinguem que tornar a fabricar, perquè si ara més que d'en Putin mos tanca el grifo, potser no haurem d'anar a cercar a l'haver dels Estats Units de gas liquat. La indústria tèxtil també va tenir molta importància, sobretot a municipis com a Sóller, on hi va arribar a haver-hi fins a 17 fàbriques tèxtils. La més important va ser la de Can Pisà, en el seu famós tèxtil Crespon, que se diu, i que l'exportaven sobretot a França i a Centre Europa. Les fàbriques de tèxtil de Can Ribes a Palma i la de Son Trias a Espoldes també van ser molt importants perquè tenien més de 300 persones fent-hi feina. La de Can Trias era molt coneguda perquè se dedicava a fer mantes de llana d'uva per exportar durant la Primera Guerra Civil. Eren un tipus de... no sé si ho sabeu, però la llana d'uva és ignífuga, no se pega foc. I això va fer que tingués un desenvolupament important. I a Porreres, però, varen tenir indústria a Porreres, que pensau? O només varen viure, o només han viscut del sector primari? Doncs mireu, a Porreres la indústria va tenir un pes molt important. Sobretot destaquen 4 sectors. El sector del metall, representat en les ferreries, sobretot en 2 empreses, la de Can Boterí i la de Can Frerí. Després el sector agroalimentari també va ser bastant important, que sobretot el va traccionar, el va liderar la mateixa empresa de Can Boterí, als anys 40-50. I llavors també la indústria del material de la construcció també ha tingut un pes molt important. Durant molts d'anys se deia, i encara se diu, que no fa falta sortir de Porreres per construir-se una casa, que tots els materials els podies aconseguir a Porreres. I era ben cert, podies trobar pràcticament de tot. I llavors un altre sector, el quart, també en importància, que és el tèxtil, representat sobretot en l'empresa de Can Oliver. Però anem a veure un poquet dels metalls. Del metall, com he dit, hi havia 2 empreses que eren les líders, sobretot la dominant era la de Can Boterí. Aquestes 2 empreses fabricaven sobretot maquinari pel món agrari, arades, batedores, sembradores, màquines de pelar ametlles, etc. La de Can Boterí va arribar a tenir més de 40 persones, la de Can Frerí estava més o menys a la meitat. El que té molt de mèrit són les exportacions que fan tant un com els altres, és a dir, per exemple, Can Boterí exportava a Itàlia, a Grècia, a Turquia, a la península i evidentment també a Balears. A Can Frerí,
es va focalitzar més en la península i en Balears, i en quant al número de patents, que és una cosa que ja me va sorprendre molt, quan en Xisco Medià, l'historiador local d'aquí, me va passar un treball seu i me va sorprendre lo innovadors que eren els empresaris del segle passat, de principi del segle passat. Per exemple, a Can Frederiu hi ha 3 patents registrades. A Can Boterí només n'hi ha una, no vol dir que n'hi hagués més, perquè potser no se van registrar del seu moment. La de Can Boterí destacava sobretot la famosa arada del sistema Medià. Com a fet destacat d'aquestes dues empreses, podem dir que, per exemple, Can Boterí tenia l'únic forn de forja de tota Mallorca. Això dona una importància, o dona una idea de la importància que tenia aquesta empresa. La família Nicolau de Can Frerí també, com a fet destacat, cal dir que tenia una tradició de ferrers que ve ja del segle XVI. Mirant el treball d'en Xisco, també hi va haver una cosa que me va sorprendre molt, i va ser trobar 3 ferreries petitetes, 3 pimes, que a principi del segle passat, concretament l'any 1928, varen ser capaços de sobreser una taula, eren competidores entre elles, se varen seure a una taula i se varen posar d'acord per crear una innovació. Això avui en dia se li diu projecte clúster o clúster, i mos venen que és com una cosa molt moderna, doncs a Porreres ja fan clústers fa 100 anys. En quant al sector de la construcció, una mica l'empresa que ha traccionat tot l'ecosistema de la construcció, sense cap dubte ha estat la Gravera de Son Amat, una empresa que a més va néixer l'any 1875, és a dir, enguany té 147 anys, i que bé, gràcies a aquesta empresa s'ha pogut crear tot un ecosistema del sector de la construcció. Se va desenvolupar molt aquest sector, sobretot als anys 60, en el boom turístic. Podríem destacar l'empresa de Can Palem, que la va posar en marxa en Benet Palem l'any 1922 i que a més va arribar a ser una empresa avantguardista. És una llàstima que desaparegués perquè realment no va poder arribar als 100 anys. He volgut destacar també aquí el laboratori de la construcció Glaucú, que se va posar en marxa l'any 98, perquè crec que aquest tipus d'empreses, com el laboratori de material de construcció, fan que la qualitat del sector augmenti. Més cosetes. Indústria tèxtil, crec que és una gran desconeguda i crec que era important parlar de l'empresa de Can Oliver. Com va començar Can Oliver? Va començar amb la Margalida Oliver Mas, als anys 50, fent confeccions de comunió, d'almiralls, de mariners, és a dir, bàsicament per nins. Aquesta dona sabeu que devia fer molt bona feina perquè en molt poc temps va poder agafar 7 o 8 dones i ja als anys 60 ja va donar un vot en el seu fill, en Miquel Medià, inaugurant unes instal·lacions més industrials en el carrer Salt River número 9, varen crear la marca Omel i a més varen anar fins a Barcelona, varen comprar màquines i ja varen pujar un esglaó, no? Sense cap dubte els anys daurats de Can Oliver van ser els anys 80. I per què? Gràcies a, com succeeix quasi sempre, una innovació. Can Oliver va ser capaç de combinar l'indústria amb l'artesania, fent randes. Això va fer que aquest tipus de confeccions els poguessin exportar ni més ni manco que llocs com a Londres, com a famós centre comercial dels Harrods. A partir d'aquí donaren el vot a Holanda, als Estats Units, a la península i també a Balears sobretot a la costa turística. Perquè us faceu una idea, arribaven a confeccionar fins a 7.000 peces cada setmana. Tenia unes 16 hores de feina cada dia. Hi havia unes 80 dones treballant a dins la fàbrica i un centenar que ho feien des de casa seva. Això era una cosa abans molt habitual. Es fa també molt en el món de la sabata. Hi havia moltes decosidores que fan feina des de casa seva.
Malauradament, l'empresa va haver de tancar als anys 90 degut a les reformes laborals que hi va haver i també a la forta competència del mercat oriental. I bé, ara ja m'enfocaré una miqueta més en la nostra empresa, en l'empresa familiar, i perquè la pugueu conèixer una miqueta més. El nostre protagonista, Sebastià Gran Nicolau, de Can Micarillo, el meu pare, va néixer l'any 1939 a Porreres. Fins als 12 anys anà compaginant l'escola, les feines familiars a fora d'Illa. És important dir que aquesta darrera activitat mai no li feia massa gràcia. De ben jovenet ja tenia clar que volia ser de gran, mecànic de cotxes. El fet que el seu germà Biel fes de mecànic a l'empresa familiar Autocares Nicolau, fundada pel seu padrí Biel Nicolau, sens dubte fou una forta influència per en Sebastià. Quan va acabar l'escola va provar de fer de ferrer canto de pots, on feia de mosso amb en Miquel, que més tard li dirien de Radio Borne. Allà els dos feien de mossos, ferraven vistis, arreglaven carros, arades i altres activitats. Però aquella feina no acabava d'omplir un ambiciós Sebastià, que volia volar més alt i que més tenia els motors i els cotxes a dins del cap. Per mediació d'uns amics de Felanitx va saber que a Madrid hi havia una escola militar de formació professional que durant 7 anys et formava com a mecànic. Aquella escola era totalment gratuïta. No pagaves ni l'escola ni l'internat. Ara bé, durant els 4 primers anys et formaven en la part teòrica i els restants 3, que ja eres soldat, feies de fran de mecànic per l'exèrcit. Totes aquestes condicions tan favorables decidien en Sebastià a fer la passa i voler provar sort. Ara bé, a banda de la partida era necessari una prova d'accés, un examen. En Nostàlgia encara recorda que va anar fins a Palma a fer l'examen. Som al 1954. El va examinar un sergent, que entre altres coses li va demanar que dibuixés un angle. I ell va dibuixar una cosa tan estranya que era tot menys un angle. També li va demanar a quin mà estava a Mallorca i ell tot apurat no ho va saber. Devia tenir vols perquè s'assumptes que va provar l'examen. Dit i fet, cap a Madrid va partir en 15 anys i 300 pessetes que son pare li va donar i que li havien de bastar per tot l'any. L'any 1961 va acabar el seu aprenentatge a l'Escola Militar de Madrid. Tenia 22 anys i no es conformava en tornar a Porreres. Desitjava seguir amb el procés de formació i volia seguir creixent com a professional i com a persona. En aquella època el meu pare estava en contacte amb una congregació religiosa dels Germans Salesians, que resulta que també tenien una escola de formació professional i enviaven alumnes ja formats cap a Alemanya, amb l'objectiu que es poguessin col·locar en llocs de feina qualificats. Aquest fet i el que des de l'empresa familiar Autocares Nicolau li insistissin de la importància de tenir coneixement d'idiomes va fer que en Sebastià prengués la decisió de voler anar uns anys cap a Alemanya. Això sí, mig any abans de partir es va posar a estudiar l'idioma amb l'objectiu de no fer osques en arribar al nou país. I res, dit i fet, cap a Alemanya ja és partit. El seu destí fou Duisburg. Cap allà partia amb un contracte que els Germans Salesians li feren amb una multinacional que es dedicava a la construcció de grans infraestructures metàl·liques. La seva feina seria la de soldador. Aquells anys per a Alemanya, concretament 7, no foren gens fàcils, ja que de dia treballava i de vespre es formava en una escola d'enginyeria on estudià durant 4 anys per obtenir el títol de tècnic en construcció de màquines i soldadura. Als 4 anys d'estar pel país, retorna cap a Mallorca per casar-se el 1966 amb la Catalina Ferrer Picornell, de Can Gurió, mo mare. La parella decidí passar 3 anys a Alemanya, on tingueren el primer fill, el meu germà Miquel. L'any 1969, amb 29 anys, en Sebastià i la seva dona Catalina decidiren retornar a Porreres. Una vegada a l'illa, es posà a treballar amb el seu germà Biel a un taller de lloguer de cotxes a Son Repinya, que es deia Luqui. Allà feia de mecànic i de planxista.
Però sembla ser que de vegades el taller de Son Rapinya, en Sebastià, es devia avorrir una mica, ja que aquell mateix any, amb el seu nebot, en Biel Barceló, en Biel Porró, varen decidir estudiar tots dos de professors d'autoescola. I per si no fos poc, en Sebastià, a més, feia de traductor d'alemany com a freelance a la Berlitz de Palma. Però amb el temps, en Sebastià va anar descobrint que allò de fer de professor d'autoescola no era per ell. Sempre diu que es posava molt nidiós amb els alumnes. I poc temps després ho deixaria. 2 anys més tard, l'any 1970, va decidir muntar la seva pròpia empresa Porreres. Naixia Taller Echegani, una empresa que es dedicaria a la mecànica i a la planxa de pintura de cotxes. Era una època en què a Mallorca hi havia molt pocs soldadors i alguns empresaris ja sabien que en Sebastià dominava perfectament l'ofici. Per aquest motiu, el seu amic d'estudis a Madrid, en Joan Cardé i Rubí, que tenia una empresa de calderes, li donaria diferents feines com a soldador per als hotels de tot Mallorca. Això fou un punt d'inflexió molt important per en Sebastià, ja que va provocar que entrés de ple dins el món de la climatització. Un món que li cridà molt d'atenció i que al final fou una de les seves grans passions. A partir d'aquí va començar a visitar diferents fires comercials a Madrid, a Barcelona i naturalment a un dels països on la climatització estava molt desenvolupada, Alemanya, país que ja coneixia i del qual en dominava perfectament l'idioma. Des d'aquest país va ser on va dur a Mallorca la calefacció per sol radiant, un nou sistema que mai s'havia instal·lat a Balears i que de fet era una novetat en tot el país. Com a fet anecdòtic, podem comentar que a Barcelona es coneixia amb el nom de Terratem i en Sebastià el va traduir de l'alemany Fußbodenheizung com a calefacció por suelo radiante, un terme que era nou a Espanya però que ja es quedaria per sempre. Eren els inicis dels anys 80. El taller Echegani seguia funcionant com a taller de reparació de cotxes. Ara bé, el focus de l'empresa cada cop estava més centrat en la climatització, concretament en la calefacció. En aquells inicis de la nova activitat, totes les parts de la calefacció de sol radiant es duien des d'Alemanya. I en aquella època això era un problema bastant gros, ja que les importacions estaven molt limitades. Aquest fet va fer que en Sebastià es decidís a fabricar gran part del sistema al nostre país. Els distribuïdors d'aigua calenta els fabricaren a Porreres i la resta de components, tubs, aïllament, grapes, plàstics i guies a Catalunya. Aquest canvi va resultar molt beneficiós per l'empresa, ja que li donà agilitat i rapidesa a l'hora de vendre el nou sistema. A més, es va decidir a donar un nou impuls a l'empresa, transformant el nom de Taller Echegani en Universal, ja que era una marca que s'havia duit des d'Alemanya i anava més en consonància a la nova activitat empresarial. En poc temps, l'empresa va anar creixent i cada cop hi havia més demanda d'aquell nou producte. Això va fer que s'obrissin 2 noves delegacions a la península, una a Madrid, en plena plaça Espanya, i una altra a Barcelona. També es contrataria un nou agent comercial a la zona nord d'Espanya, concretament a Bilbao. L'obertura d'aquelles noves delegacions aviat es veurien premiades a la realització d'obres tan singulars i rellevants com l'hangar número 2 d'Ibèria, l'aeroport de Madrid, on s'instal·laren milers de metres quadrats de calefacció per sol radiant. L'entusiasme d'en Sebastià anava més. I poc temps després va voler provar de fabricar a Porreres plaques solars per escalfar l'aigua de la forma més sostenible i ecològica possible. Cal dir que no es conformà escalfant l'aigua de l'energia provinent del sol, sinó que també va voler resoldre el problema d'emmagatzemar tota aquella aigua calenta de la forma més eficient possible. Això volgué fer amb uns termos fabricats en polièster i fibra de vidre i alhora aïllats en poliuretà. Cal recordar que ens trobàvem a principis dels anys 80 i almenys al nostre país mai no s'havia fabricat un termos com la que ell volia fer, ja que la majoria es fabricaven de ferro, un material molt menys eficient des d'un punt de vista energètic, però també molt més senzills de construir, de fabricar. El risc que suposava aquella nova aventura era molt alt, sobretot amb els termos d'aigua calenta,
i a més cal dir que no es tenia gent d'experiència amb aquells nous materials. Ara bé, en cas d'èxit, el premi podria ser molt alt. La fabricació de plaques solars va ser bastant senzilla, es fabricaven entre porreres i palma. Es tractava d'agafar xapes de ferro d'1 mil·límetre, les duien a ciutat i allà, amb una premsa de grans dimensions, els donaven la forma desitjada. A dites xapes abans se'ls havia donat un bany de galvanitzat per evitar-ne la corrosió. Això darrer es feia a la vila, a l'Esteller d'en Tomeu Querc. Després d'aquest primer procés es fabricava la carcassa, el polièster i col·locaven un vidre i ja tenien la placa llesta per escalfar l'aigua. La fabricació dels termos o dipòsits acumuladors d'aigua calenta cal dir que va ser moltíssim més complexa i tediosa. De fet, és important dir que quasi vàrem estar a punt d'arruïnar-nos. Foren anys de moltíssimes de proves, de fracassos, de frustració, de desil·lusions, però sobretot de moltes renúncies i sacrificis familiars. En aquest punt, crec que és molt important anomenar una persona clau en tota aquesta història. Tal vegada sigui la més important de totes. Estic parlant de la meva mare, de Catalina Ferrer Picornell. Sense ella, res de tot això hauria estat possible. Ella i ningú més que ella fou la que sempre i sense fissures va fer costat al meu pare, sobretot en els anys més difícils. Sense el seu suport anímic, però sobretot financer, avui la nostra empresa no existiria. La meva mare tenia una botiga de comestibles a Palma. Record perfectament, com si fos ara, la quantitat d'hores que feia de feina sense descans en aquella botiga. Durant molts anys m'amagava de contar que de petits el nostre habitatge estava situat al darrere de la botiga que tenia la nostra mare. Amb el temps m'he adonat que aquells anys de dificultats i obstacles ens han fet més forts i lluitadors, i per això no puc més que estar-los enormement agraït. Els resultats financers de l'empresa del meu pare en aquella època d'invents, innovacions i proves frustrades eren negatius. I com he dit abans, sense el suport de la meva mare hauria estat impossible poder seguir endavant. A mitjans dels anys 80, Atsa Universa començava a funcionar mínimament bé, ja que tant la calefacció per sol radiant com les plaques solars tenien bona acceptació entre els nostres clients i els dipòsits acumuladors pareixia que també anaven per bon camí, ja que els elogis i alabances que rebíem eren múltiples. Ara bé, els problemes no tardarien en arribar, ja que els dipòsits, amb el pas del temps, començaren a donar molt de problemes amb la calç i, sobretot, a les sobrepressions que a vegades se'ls implicaven. Ara bé, poc temps després, succeiria un fet que canviaria per complet el rumb de la nostra empresa. Un dia es presentà a l'empresa pegant crits un dels nostres proveïdors d'aïllament de sol radiant. Aquest era el polièster expandit. Aquell personatge va venir per reclamar una lletra que, segons ell, era impagada. La situació va ser tan desagradable i humillant pel meu pare que, afegit al fet d'haver de dur l'aïllament des de la península de Mallorca, resultava més car el transport que el material, que va decidir muntar una fàbrica de poliestirè a Porreres. Cal recordar que Alemanya s'havia format com a tècnic en construcció de màquines i com a soldador. Per tant, aquell nou repte no l'espantava gens ni mica. De fet, el motivava moltíssim, ja que sabia que seria l'única fàbrica de pòrets que hi hauria a Mallorca i, a més, pensava que expandir l'aïllament a l'illa suposava un gran avantatge pel fet d'estalviar molt en transport. Però, com quasi sempre succeeix, en aquest cas el gran problema era el finançament. Per muntar una fàbrica de polièster expandit es requereix una quantitat important de recursos, tant financers com humans, i ell no tenia res de tot això. A més, hi havia un tercer problema afegit i no era precisament petit. Ell no tenia ni idea de com es fabricava el poliestirè i molt menys de com funcionaven les màquines per produir-lo. Però en lloc d'espantar-se, es va encoratjar i va idear un pla.
tant la nave industrial com la maquinària per produir el nou producte les fabricaria ell mateix. I per esbrinar com es fabricava i funcionaven les màquines, aniria a diferents fires comercials i prest o tard obtindria resultats. I efectivament així va succeir. A les fires pogué aconseguir multitud de catàlegs de diferents fabricants de tota Europa. A més, va tenir la sort de conèixer un fabricant de poliestirè del nord d'Espanya que molt amablement li va permetre visitar la seva fàbrica i li va deixar fotografiar totes les màquines i tots els processos amb l'objectiu d'esbrinar com es fabricava el poliestirè expandit. És interessant i alhora sorprenent destacar que la majoria de peces i components de les diferents màquines que va construir les va comprar a les deixalleries que hi havia per Mallorca. No tenia ni un duro. Encara record perfectament, com si fos ara, anar amb el meu pare els dissabtes al dematí, a molt de magatzems, a cercar tot tipus de peces i mecanismes. Pistons hidràulics, pneumàtiques, vàlvules, motors, de tot. I com negociava el preu amb aquella gent. El meu pare sempre diu que el dia que va aconseguir expandir les primeres bolletes de poliestirè va ser un dels dies més feliços de la seva vida. Això succeí l'any 1989. Amb el temps, les coses anaren rodant i el nostre negoci, a poc es va anar centrant en la fabricació de poliestirè expandit, deixant de banda totes les anteriors activitats. En aquest punt cal dir que l'any 1996 la meva mare va tancar la botiga de Palma i amb el meu pare va venir a viure a Porreres per muntar l'empresa Citiclean, una franquícia alemana d'un amic del meu pare que es dedicava al renting de catifes. En referència a Porratxa, a dia d'avui el nostre negoci principal, el core business, està totalment centrat en la fabricació del poliestirè expandit, dedicant-nos bàsicament a dos sectors, el de la construcció i el de l'interiorisme. I ara, si vos pareix, vos passarem un petit vídeo de 3-4 minuts on podreu veure de primera mà, jo crec que els dos grans protagonistes d'aquest pregó, que són els meus pares. Yo siempre tuve bien claro de que iba a tener una empresa, porque me gustaba mucho, disfrutaba. Yo siempre he disfrutado de trabajar y disfruto todavía, aunque ya no hago nada porque estoy jubilado, pero disfruto de estar aquí. Fui a Madrid a una escuela de formación profesional. Yo lo que aprendí allí fue el oficio de chapista. Y cuando lo tuve preparado para ir a Alemania, me fui a Alemania y entonces allí lo que hice fue técnico en construcción de máquinas y técnico en soldadura. Tuve la suerte de conocer unos alemanes y lo que hicimos fue hacer suelo radiante. El problema más grande que tenía era que el suelo radiante va aislado por lo menos con 3 centímetros de espesor de poliestireno. Entonces ahí yo ya empecé a pensar de fabricar en Mallorca, ¿no? Había un terreno grande en Porreras, y yo no me acuerdo, pero ya se pedían millones de pesetas. Lo único que tenía era a mi mujer, más trabajadora que yo, que tenía una tienda en Palma. Antes de empezar Porratxa, nos fuimos a Palma a poner la tienda de comestibles. Sebastián venía a Porreras y por la noche venía todos los días. Me traía, por ejemplo, sobrasada, casera, fruta, albaricoques en verano. Total, que yo en la tienda, todo el dinero que yo sacaba, no se iba ningún dinero al banco. Todo se iba en Porreras. Todo el dinero que yo ganaba yo me lo llevaba para comprar máquinas, para comprar material, porque yo a base de material de la chatarra, que iba a la chatarra a buscar válvulas, a buscar motores, cosas de esas, y todo lo hice con material
de segunda mano, pero de segunda mano, ¿eh? Y monté el sistema de hacer el poliestireno. Tardé 2 años. Me preguntó y me dijo que quería hacer una máquina para hacer por Espan. Y cuando hizo la máquina y resultó que hizo las bolitas de por Espan, el primer bloque, vino y me dijo, mira la alegría más grande que tengo en mi vida. Bueno, empecé a fabricar, a vender, vieron que el material era bueno, y a partir de ahí ya la cosa ha ido aumentando, hasta hoy que todavía sigue creciendo y ojalá que no se pare. Aquí reciclamos todo el poliestireno de Mallorca y eso también nos lleva trabajo suficiente para casi 2 personas que no hacen otra cosa más que reciclar. Tenemos los conocimientos, tenemos los clientes, y lo más importante es el personal, más que yo y más que la empresa. Y ahora el equipo que tenemos es estupendo. Pero toda esta innovación y todo lo que ha aumentado es gracias a Toni. Y Toni, que va muy lanzado, más que yo, pues lo conseguirá. Súper orgullosa, súper. Sí. He hecho todo lo que he sabido, lo he podido y un poco más, y haría lo mismo. Bé, com podeu veure, no necessito padrines, I bé, ara sí que vos mostraré 2 fites o 2 fets que fan que estiguem molt orgullosos com a empresa. El primer de tots va ser fa uns anys que varen crear un premi d'arquitectura sostenible a les Illes Balears, aquí a Balears, a Mallorca, i en varen fer 2 edicions, una és 2011 i l'altra és 2018. La primera la varen fer a Esbaluat i la segona era al Palau de Congressos. A el Palau de Congressos sí que m'agradaria contar-vos una anècdota que ens va impactar per bé. I va ser que varen demanar permís al director general del Palau de Congressos i de l'hotel i ens va dir que en principi li agradava la idea, que ens seria, o que ens podrien cedir les instal·lacions, però que ho havia de demanar a des de dalt. I al cap de 2 dies varen rebre una cridada i el director ens va dir, mireu, el senyor Gabriel Escarrer, quan ha sabut que era una empresa de Porreres, ha dit que endavant, que ell no s'oblida de les empreses o de la gent de Porreres. I és una cosa que varen dir, ostres, pues quin detallasso. Crec que és un missatge de que aquest home, tot i que hagi estat poc a Porreres, no sé si és perquè s'està fent Mallorca, però no ha oblidat les seves arrels, no ha oblidat el poble. Hi ha un altre fet també molt xulo, i que jo personalment és de les coses que més m'han omplit, i a vegades ho pens, que més m'han omplit tots aquests anys d'estar dins l'empresa, és haver pogut col·laborar tematitzant 2 espais d'oncologia infantil de Son Espasses, per l'associació Amarga Somriu. Va ser un projecte sense ànim de lucre, però que la veritat que ens va omplir molt a tots i varen quedar supercontents. I bé, hem d'anar acabant. I ara ja per acabar, menys si això passa... No sé què va aquí. Ara ja per acabar sí que m'agradaria com a pregoner que tinc aquest privilegi poder fer una reivindicació, que m'han dit que a vegades el pregoner, a part d'enviar la gent i d'animar la gent i d'engrescar la gent per la festa, també té una miqueta aquest privilegi de poder fer una reivindicació. I és una reivindicació que sobretot cap al tema de la innovació. Llavors, crec que el primer de tot seria definir què és innovació, què és això de la I més D més I o la R més D més I en català, perquè moltes vegades ens trobem que hi ha un gran desconeixement. Llavors, si me permeteu 3 minuts, la R més D bàsicament és recerca i desenvolupament. Ho solen fer investigadors.
Aquesta recerca pot ser bàsica o aplicada. La bàsica és molt generalista, se sol utilitzar o se sol fer per exemple, jo que sé, perquè ens entenguem, s'estudia per què els ocells volen per amunt i no volen per avall. L'aplicada, en canvi, està més enfocada en el món empresarial, per solucionar un problema, una necessitat, per treure un nou producte. La innovació, en canvi, és l'aplicació pràctica del coneixement. Perquè hi hagi innovació no té per què haver-hi recerca, és a dir, un pot fer un viatge, veure una idea i treure un nou producte, un nou servei. Bàsicament, la innovació és interessant per crear nous productes. Després, on se fa tot això? Bàsicament, a universitats i a centres tecnològics. Les universitats, el gran problema que tenen és la transferència. Les transferències que tenen un coneixement, però els costa molt acostar-ho al món empresarial. Llavors, els centres tecnològics, en canvi, estan més enfocats dins les pimes. També hi ha investigadors dins un centre tecnològic. El que passa que, per exemple, quan una empresa, quan una pime, que són les pimes les que necessitam poder innovar, anar a una universitat a xerrar amb un investigador, a vegades pareix que xerram amb un marcianito. No mos entenen, són com a molt acadèmics. I cuidado, tenim uns grans investigadors. Penseu que fora d'Espanya s'abaran a vegades per tenir investigadors espanyols. I és molt trist veure que molts d'ells no puguin ni arribar a final de mes o que tinguin uns contractes precaris. Llavors, amb això s'ha de fer molta de feina. I s'ha de fer molta de feina, sobretot, els empresaris, i amb això hem de fer autocrítica, i també la societat, polítics i la comunitat universitària. Els centres tecnològics, ja dic, són més propers. Quin problema tenim a Balears? Que resulta que no n'hi ha cap. A la península n'hi ha 52 d'homologats i a Balears no en tenim ni un, 0. N'hi va haver 2 en el seu moment, un va ser descalçat i l'altre va ser de la fusta. Ja no existeixen, ni un ni l'altre, que és de la fusta, però fa activitats més enfocades en el món de les associacions, però com a centre tecnològic no funciona. Què demanem nosaltres? Un centre tecnològic multisectorial que pugui donar serveis a les pimes, tant del sector del turisme com de la indústria agroalimentària o nàutica o del material de construcció. Quins avantatges té poder innovar? És a dir, múltiples. Entre elles se poden crear nous productes amb alt valor afegit. Això què vol dir? Que pots augmentar les teves vendes amb uns bons marges comercials, que pots créixer com a empresa, és a dir, si pots vendre més, creixeràs, contrataràs més gent. A més, el món de la indústria, com hem dit abans, és dels sectors que paguen millors sous i que donen feina 12 mesos a l'any. En definitiva, el que fas és crear més riquesa per al territori. És per això que fem des de la PIMEN, des del Centre d'Economia i des de la nostra associació, que estem integrats a dins PIMEN, un esforç molt gros per intentar donar força a la indústria i a la innovació. Quines són les desavantatges de no tenir innovació, o el preu de no tenir innovació? Mireu, a Balears som els darrers a Espanya, a nivell nacional i a nivell europeu, en temes d'innovació, en temes d'I+D+I. És a dir, per davant nosaltres, o per darrere nosaltres, crec que els altres països comunistes de l'est. Sense innovació, què és el que ens trobarem? Productes de low cost, acomiadaments, reduccions de plantilla, temporalitat, fixos discontinus, coses que ja, per desgràcia, en començam a estar acostumats. Però sobretot el que ens trobarem és molta de precarietat. Llavors, jo el que voldria és animar a les empreses de Porreres, sobretot a les indústries, a que s'animin a innovar, a que s'animin sobretot a fer més pinya, a que ens juntem més. A vegades donen enveja comunitats com el País Basc o Catalunya, que estan més units. A nosaltres ens costa molt estar dins una associació, anar molt de llaneros solitarios. Ens costa molt també a vegades suar la camiseta pels altres.
No sé, crec que aquesta crisi, i amb això vull ser positiu, crec que ens ajudarà, que facem més pinya i al final estic convençut que inspirats per nostres avantpassats de fa 100 anys o de fa 80 anys tornarem a aixecar la indústria a el lloc que se mereix. I ara sí que ja he d'acabar i ho faré amb unes paraules llegides. Com podeu veure, queda molta feina per fer i tots en poden fer d'una manera o d'una altra. Volta el món i torna al món. Aquest és el periple vital de vos, pare. Volta el món i torna al món. Va néixer a Porreres, es va traslladar a la península i a l'estranger per ampliar la seva formació i coneixements, i quan va considerar que ja tenia un bagatge considerable, va decidir tornar a Porreres i aportar els seus coneixements i entusiasme per a la indústria en benefici seu i del seu poble. Aquest camí, lluny de ser contradictori, és el més sensat i admirable de tots. Per acabar aquest pregó, m'agradaria encoratjar i animar a tots els joves de Porreres que lluitin, que mai no deixin de formar-se i d'aprendre coses noves. Que pensin que amb constància i perseverança un pot aconseguir tot allò que en vol. Sobretot, els diria que mai no perdin l'il·lusió. També voldria tenir un especial reconeixement i sentiment de gratitud per totes les dones emprenedores de Porreres, dones lluitadores, amb valors i que davant les dificultats mai es rendeixen. També un especial sentiment d'estima i d'admiració per una investigadora i valenta dona del nostre municipi, que aquest dia ha estat anomenada Filla Il·lustre de Porreres, Maria Barceló i Crespí. Enhorabona, Maria, no sé si és per aquí, però enhorabona. I vull aprofitar l'ocasió per agrair a tots els empleats que tots aquests anys han fet feina a la nostra empresa i en especial a na Catalina Joan al seu servei durant 31 anys i que el període de jubilació que acaba d'encetar l'ompli de satisfacció i d'alegria durant molts d'anys. No vull acabar aquest pregó sense donar les més sinceres gràcies als membres de l'Ajuntament que m'han triat per fer aquest pregó de festes i, evidentment, a tots els que estàu aquí per la vostra atenció i paciència. Com se sol dir, s'enrotges aquí i a plaça hi falta gent. Molt d'anys i visca Sant Roc! Gràcies. Moltes gràcies, Toni, per aquesta magnífica lliçó. Ens has fet despertar sentiments i ganes i motivació. Moltes gràcies. Demanaria la presència de la senyora alcaldessa Francisca Mora i farem entrega al senyor pregoner, Toni, dels habituals. Farem una cosa, improvisarem coses de directe, però m'agradaria que en Sebastià i en Catalina pujassen a mi directe.
No ha de xerrar, ara ja passa temps. Sí, anem a tancar l'acte. Bé, benvolguts porrerencs i porrerenques, amics, amigues, companys de consistori, estimat pregoner. Moltes gràcies, Toni, per aquest pregó que ens ha permès, mitjançant el talent i la trajectòria professional de la teva família, ser conscients de la importància i l'evolució que al llarg dels anys ha tingut el teixit industrial i empresarial del nostre poble. M'ha encantat recordar Can Oriol, de la qual jo n'era client habitual en la meva família, bons moments compartits. Em poden sentir afortunats perquè Porreres sempre ha estat un poble emprenedor, de gent molt fanera, que davant les diferents crisis que han afectat el sector econòmic n'han sabut sortir amb esforç, sacrifici i molta perseverança. Per aquest motiu, avui vull destacar la satisfacció que me produeix, després de molt de temps de treball constant dels membres de la Junta de Compensació i de la Regidoria de Promoció Econòmica de l'Ajuntament de Porreres, poder dir que el polígon industrial ben aviat serà una realitat. Un espai, un polígon que permetrà a molts de joves que volen muntar un negoci, als empresaris que volen innovar i implantar noves tècniques de treball, o les indústries que volen ampliar la seva estructura, poder disposar d'un lloc adequat, més accessible i més sostenible. Uns equipaments que esperem siguin un referent a l'illa de Mallorca, en l'àmbit de la creació i de la producció. Un bon aparador que ens permeti crear nou lloc de feina i que sigui un tast de tot el talent que s'aplega a Porreres, que és molt. Per tant, com que aquesta és una bona raó per estar contents, donar-ho a conèixer avui i destacar-ho és una bona forma de donar el tret de sortida a les nostres estimades festes de Sant Roc 2022. La nostra festa en ple estiu, en uns dies de molta calor. És sinònim d'esbarjo, de desconnexió per deixar de banda els problemes del dia a dia i agafar forces pel mes de setembre començar amb energia el nou curs. Un nou curs laboral, un nou curs escolar i enguany també un nou curs polític. Dins d'aquest nou curs polític són molts els reptes als quals ens caldrà donar resposta com a poble i on quedam amb moltes ganes i amb més il·lusió que mai. Com a govern local ens toca liderar respostes a tots els reptes que tenim davant i ja hem començat a empènyer cap a aquesta direcció, però no ens enganyarem. Encara ens trobarem a veure algun dels fruits, perquè són operacions de llarg recorregut
i l'excessiva burocràcia no ajuda gens. Per això cal caminar sense pausa per acostar-nos cada dia més allà on volem arribar. Ens cal també encarar desafiaments de futur com són el canvi climàtic, la igualtat real i efectiva entre homes i dones, l'accés a l'habitatge i la creació de nous llocs de feina. Tots i cadascun de nosaltres hi tenim molt a dir i, sobretot, molta fe en aquest projecte col·lectiu que és garantir el benestar de les futures generacions i deixar un món millor. A més, ens cal tenir cura de la immediatesa, de les petites coses del dia a dia que fan que els ciutadans i les ciutadanes estiguem a gust al nostre poble, en el nostre entorn. Necessitem ocupar-nos d'aquestes coses properes i quotidianes. Això és el que nosaltres podem i volem aportar, però no som els únics i, per sort, hi ha molt més talent a Porreres, més enllà del govern. Hi ha talent entre la ciutadania, entre les empreses, els comerços, les escoles, entre les entitats i associacions. Entre tots i totes, des dels diferents àmbits d'actuació, fent-nos arribar les vostres queixes, idees i inquietuds, enriquim i contribuïm a fer més sòlides i efectives les estratègies que duim a terme i que desenvolupam. Així cal fer passos per fer aflorar tot aquest talent, perquè no es perdi i pugui estar a disposició de tothom que viu a Porreres. El que voldria, doncs, és que els propers anys tinguem molts èxits compartits. Jo, com a batllessa i tots els regidors i regidores, podem posar... Perdoneu, això passa sense calor, que la boca s'asseca. Tots els regidors i regidores i jo com a batllessa podem posar-hi tota l'energia, la força, l'ambició i les idees. Però l'única manera de veure, de tenir un futur fort per Porreres, és que tothom doni el que té de millor de si mateix, que no ens faci por fer-ho plegats, perquè així l'èxit estarà garantit i serà per tot el poble de Porreres. Així doncs, avui vos ofereix compartir els èxits. Jo no tenc por d'assumir les errades, quan n'hi hagi, però donem-nos l'oportunitat de prendre decisions en els temes que siguin claus per vosaltres, per les entitats, per les empreses i per tots els nostres veïnats i veïnades. Coses que potser no compartirem al 100%, però si la voluntat és tirar-les endavant per al bé de Porreres i per tothom qui viu, jo seré al vostre costat per defensar-les. Per aconseguir un món millor, ens cal ser creatius, ens cal ser innovadors, ens cal un compromís d'esforç i de treball, ens cal representar tothom, pensi com pensi, visqui on visqui, de la classe social que sigui, gènere o religió. Aquesta és la tasca que tenim per fer el nou curs que encetarem, just haver passat el mes d'agost. Però ara, durant aquests 8 dies, ens toca fer gresca i agafar forces gaudint d'aquest Sant Roc, una festa que ha estat pensada per ser més cívica, més respectuosa i més segura. Una festa sense agressions sexuals ni comportaments sexistes, perquè quan deim no, és no i punt. Deixeu-me acabar animant-vos a participar en les moltíssimes propostes culturals i lúdiques que ens proposa el programa, des de les activitats més tradicionals fins a altres novetats que hi posen la nota més imaginativa. I deixeu-me també donar les gràcies a totes i a tots avui i cada dia de l'any. Gràcies per tot el que feis, perquè no perdeu les ganes, les il·lusions, malgrat les dificultats, els entrebancs i el desànim. Gràcies per tot el que ens doneu, perquè sense vosaltres el nostre poble no seria el que és. Vull també donar les gràcies enguany a la regidora de festes, que per primera vegada ha pogut organitzar amb molt d'esforç unes festes com toca, degut a la pandèmia no havia estat possible. Entre tots podem disfrutar d'aquesta festa. No fa falta compartir gustos ni aficions, només cal una cosa, una única cosa, fer poble, estimar Porreres. Aneu alerta amb la calor i passeu-vos-ho molt bé, en salut i envoltats de la gent que més estimeu. Visca Porreres i visca Sant Roc!